Ja han passat uns anys des de la pandèmia, però hi ha alguns costums d'aquella època que s'han quedat. Un d'ells és, per exemple, després d'acabar la classe del gimnàs, netejar la màrfega amb alcohol, sota l'ordre de recordeu desinfectar l'esterilla. I jo em preguntava, és realment útil? Quina funció té l'alcohol? Aquest fa molts anys que s'utilitza com a desinfectant en entorns sanitaris, ja que té activitat antibacteriana, antivírica i antifúngica. És a dir, que mata bacteris, virus i fongs. Però és un desinfectant general i la seva eficàcia depèn de factors com la concentració en què es troba i el microorganisme que es vol eliminar, com també del material que està fet la superfície que es vol desinfectar. A banda d'això, l'alcohol no té efecte esporicida, és a dir, no actua sobre les espores, que són unes cèl·lules de paret gruixuda que produeixen alguns fongs i bacteris i que en permeten la dispersió. Tenint en compte aquests factors, és l'alcohol un desinfectant adequat en aquest cas? Actua ràpidament i és prou eficaç sobre bacteris, virus i fongs. A més, el format és còmode i no implica desallotjar la classe. És cert que si busquem una esterilització no serà el desinfectant més adequat, ja que no mata les espores. Però tenint en compte el context i la situació, netejar amb alcohol sembla una opció prou vàlida.